El darrer divendres es va viure una nit històrica d'aurores boreals a Catalunya. El Pasteral celebra les festes del Roser amb una programació plena d'activitats. Marcel Tomàs i la Girona Jazz Project estrenen a Sant Feliu de Buixalleu l'orquestra Impossible. Riells i Viabrea celebra la final del concurs musical Riff Sona 2024 amb la participació de 5 grups finalistes. Més de 600 persones participen a la marxa de la primavera i la cursa de muntanya de la Vall d'Arbúcies. El Festival Lloret Negre arriba a Lloret de Mar amb més de 60 escriptors. A Fem Cultura assistim a la trobada dels Amics del Teatre per conèixer el balanç de la temporada. A l'entrevista parlem amb Toni Ridorsa, el president de l'Associació de Cooperació pel Desenvolupament de Ventandicori, on coneixerem tota l'activitat que duen a terme. A la secció Lloret al dia fem un anàlisi dels resultats electorals de Catalunya amb una mirada específica sobre Lloret. L'odontòloga general de Vitaldent, la Marina Larumbé, ens explica els diferents tipus d'ortodòncies que disposen a la clínica. Comentem les estrenes que trobarem a la gran pantalla i acomiadarem el programa amb el temps presentat per Rafael Balaguer. Ens explicarà el temps d'aquesta setmana i de la setmana vinent. La nit del passat divendres va ser màgica per molts catalans i catalanes, ja que van poder presenciar un fenomen natural poc comú a les nostres latituds, les aurores boreals. A Sant Hilari Sacalm, la Cristina Masferrer va tenir la sort de poder observar aquest espectacle amb els seus propis ulls. Va ser bastant ràpid, vaig veure per casualitat una mica les dades que ens envien els satèl·lits i vaig veure, ostres, si aquestes dades són correctes, hem d'estar veient aurores des de Catalunya, segur, i vaig sortir cap a la terrassa amb la càmera i efectivament, i és que va ser un moment veure la càmera i aixecar la vista, que ja veies una mica les verticals i com un núvol molt, molt vermell, i bueno, jo vaig sortir a buscar un lloc molt més fosc per poder fer les fotos i els vídeos. Les aurores boreals a Catalunya són un fenomen molt poc freqüent i li preguntem a la Cristina pel motiu que ha fet que les podem gaudir a casa nostra. El Sol té un cicle solar de 11 anys, aquest cicle va començar el 2019 i just ara el 2024 és com el pic. Això vol dir que el Sol està molt més actiu, rebem moltes més partícules de l'habitual i doncs en aquests últims dies hem rebut moltes flamarades solars, moltes partícules que s'han ajuntat totes com un tren i ens han arribat totes seguides i ha provocat doncs, que totes aquestes partícules quedin molt col·lapsades a la nostra atmosfera i veiem aurores en latituds molt més baixes de l'habitual. La Cristina no només ha tingut la sort de veure les aurores boreals des de Catalunya, sinó que també té la fortuna de poder-les gaudir moltes nits des de Kiruna a Suècia, on dirigeix la seva empresa de turisme, Llums de l'Àrtic. La Cristina ens explica què poden veure els catalans que van allà a gaudir-les. Les aurores que vam veure aquí, les que vam veure a Catalunya, són diferents a les que veiem a Kiruna. A Kiruna les veiem molt més verdoses perquè estem a una zona tradicional de veure aurores. Aquí no, veiem una mica diferent els colors molt vermellosos, però segueix sent el mateix fenomen. I la dinàmica és la mateixa, no? Buscar lloc fosc, cel clar, mirar al nord i tenir paciència per veure-les. Doncs ja sabeu, si voleu tenir la sort de poder veure aurores boreals en la seva màxima esplendor, podeu posar-vos en contacte amb la Cristina a www.llumsdelàrtic.cat. Del 9 al 12 de maig, el Pasteral ha celebrat les festes del Roser amb una programació plena d'actes. El gruix d'activitats s'ha concentrat sobretot durant el cap de setmana. Dissabte a la tarda, des de l'espai 1 d'octubre, s'ha donat la sortida a la bicicletada popular des de la Cellera fins al Pasteral. Els més petits de la casa han pogut gaudir de l'espectacle infantil amb Jordi Tonietti. En acabar, s'han fet jocs tradicionals i berenar per tots els nens i nenes. De les activitats del diumenge destaquen el concert del Tren d'Olot, un grup format per Cristina Cat, Ricard Cors i Manel Badia. El seu repertori combina els èxits d'avui i sempre amb composicions pròpies. Després del concert, s'ha realitzat un gran sorteig de 19 lots formats per diferents productes aportats per la gent del poble. S'han sortejat dos cabrits, un xai, un sopar en un restaurant,
un lot de verdures fresques, diverses plantes i un rellotge de fusta fet a mà, entre d'altres productes. Des de l'any 92 que vàrem entrar, deixant a part la gent que hi havia abans, doncs, que ja ho va treballar molt, fent concursos de botifarra i fent coses, doncs nosaltres vàrem continuar amb això i tenim doncs, com una vintena de persones que col·laboren directament amb un sorteig que farem ara d'aquí poc rato i ens ajuden molt a la festa, perquè són gent que donen coses voluntàriament, vull dir, col·laboren molt, molt directament, gent del Pastral i de l'entorn. I gràcies a això doncs, podem tirar, i l'Ajuntament, per cert. Fa 4 anys vàrem organitzar la primera trobada de gent del Pastral, vale? Que junt amb la comissió, els que érem, doncs, vàrem voler fer una trobada de gent i vàrem pensar doncs, que seria una cosa que no tindria gaire èxit i vàrem dir, molts de la Junta em varen dir a mi personalment, no, és que serem 4 gats, no, no vàrem ser 4 gats, vàrem ser 264 gats. I cada any, des del temps de la pandèmia, hem millorat, o sigui, ens hem anat d'entre 200 i 300 persones aquí. Les festes del Roser d'enguany han culminat amb la interpretació entre tots els assistents de la cançó popular L'Hora dels Adeus. Sí. La Sala Polivalent de Sant Feliu de Buixalleu ha acollit aquest darrer cap de setmana l'estrena del nou espectacle de l'actor i comediant Marcel Tomàs, l'Orquestra Impossible. En un món escènic vibrant, Marcel Tomàs emergeix com un actor que captiva i sorprèn. Amb la seva característica dosi de comèdia i ironia, submergeix l'espectador en un univers ple de gags i diàlegs hilarants, atrapant-lo en cada moment. Ara amb el seu últim espectacle, l'Orquestra Impossible, acompanyat dels músics de la Girona Jazz Project, Tomàs ens transporta a través d'un viatge emocionant per conèixer els músics que des de fa molts anys omplen de ritme i alegria els racons més recòndits dels nostres pobles, animant festes majors i balls. La nostàlgia d'aquests músics d'abans, de la postguerra, que van aixecar el país, no?, a base de bona música, de simpatia, aquest país que teníem tan gris. I crec que necessitaven un homenatge, no?, aquests músics, aquests avis que van recórrer el món, el país, a base de bona música, sí. Ara acabem de sortir del local d'assaig. És la primera prèvia aquí a Sant Feliu de Buixalleu i ara començarem a buscar bolos. No sé, jo crec que vindrem a Blanes. La idea és moure-ho, és moure-ho. Allò, els llocs on havíem anat amb el Duke Ellington, els colors de Duke Ellington, aprofitarem per ensenyar aquesta feina. Necessitem uns teatres una mica grans, però el que dius tu, amb festes majors, a tot arreu hi cabem, vull dir que som molt, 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 molt elàstics, que es diu, eh? No, cabem a qualsevol lloc, sí. Ambientat en els anys 40-50, en l'espectacle un promotor musical reuneix un grup de músics per formar una orquestra que resultarà ser del tot impossible. Un espectacle vibrant, una celebració amb molt d'humor per gaudir de bona música en directe i riure en família. Aquest darrer cap de setmana, la Casa Nova de Camplana de Riells i Viabrea ha acollit la final de la 5a edició del concurs musical Ripsona, organitzat per l'associació L'Impuls amb el suport de l'Ajuntament de Riells i Viabrea. Com a novetat d'enguany, el concurs s'ha celebrat en una gran final, substituint les semifinals d'anys anteriors. A més, també s'ha convocat nous premis, com el de millor cançó, millor lletra del concurs i premi del vot popular. Els 5 finalistes d'enguany han estat els següents. El cantautor d'indie pop Ferran Capdevila. El seu projecte porta ja 3 anys en actiu amb 2 EPs i tocant en concursos, sales, bars, restaurants i en espais culturals. Els barcelonins Lonely Palace, que amb una barreja d'estils sorprenents volen trencar amb les regles establertes i sacsejar la música de conservatori. El grup de l'Alt Empordà, Mana Qui Mou, que amb la seva música jamaicana com a inspiració, aposta per un estil propi, construint lletres i melodies que ens conviden a viatjar en un món on la consciència i la reflexió són les protagonistes.
Potser dimarts, un grup barceloní format per 5 amics que comparteixen una sensibilitat musical desenvolupada primer per separat i ara incentivada conjuntament. El seu estil passa pel pop, el blues, el funk, el soul o l'indie. I per últim, Estela, compositora, pianista i cantant del Baix Llobregat. Envoltada d'alguns dels millors músics de l'escena barcelonina, Estela barreja el pop, rock, soul, la cançó d'autor i el Berkeley Fan, posant per davant la personal veu de l'autora. Després de les actuacions, el jurat popular, conjuntament amb el jurat del concurs, van decidir els guanyadors. El primer premi se'l va endur Estela, qui el va rebre amb molta sorpresa. Jo, o sigui, t'ho juro que no m'esperava, no m'esperava per res. O sigui, jo venia aquí a, pues no sé, a provar aviam què passava, també que em coneixés gent de, pues d'una altra comarca, perquè jo vinc del Baix Llobregat, i és que encara no m'ho crec, és com, uah, és la primera vegada que guanyo qualsevol cosa, de, o sigui, no sé, no m'ho crec. Pel que fa a la resta de premis, Mana Qui Mou es va emportar el Premi del Públic. El guardó a millor cançó va ser per Riure't de mi, de Ferran Capdevila, mentre que el premi a millor lletra va ser per Que puguis tornar, de Pol Lupion Esteve, del grup Potser dimarts. El guanyador rep una actuació remunerada amb 500 euros durant el cicle festiu de Riells i Viabrea i l'enregistrament d'un tema al Nan Mercader Estudi de Cardedeu. Els premis de millor cançó, millor lletra i vot popular han rebut un premi de 100 euros cadascun. Per la seva banda, la Selva TV, que col·labora amb el concurs Ripsona, ofereix com a premi un reportatge entrevista per al guanyador. En tres televisions. Selva TV, TV Girona, TV Tossa... Arbúcies ha celebrat aquest darrer cap de setmana dues proves esportives. Per una banda, la històrica marxa de la primavera, que enguany ha arribat a la 45a edició, i per l'altra, la segona cursa de muntanya a Vall d'Arbúcies. Un total de 650 persones han participat en les quatre categories: cursa de 28 km, cursa de 16 km i dos recorreguts de la marxa de la primavera, un de 16 i un de 10 km. Un any més, el carrer Camprodon ha estat l'escenari de les sortides i les arribades dels diferents recorreguts organitzats. Creiem que podem créixer més, però sí que estem molt i molt contents perquè tenim 650 participants, tenim 250 participants a les curses, 125 a la cursa de 28 km que puja a les agudes i 125 a la cursa curta, i després tenim els altres 400 repartits en els diferents recorreguts de les marxes. Per tant, no és un èxit rotund, però gairebé. Aquest any s'ha fet algun canvi a la cursa llarga de 28 km. S'ha canviat totalment la cursa de 16 km per unificar punts de control d'avituallament. I després a les marxes, com és històric, que fa 45 anys que ho fan i tots els anys han canviat recorreguts, doncs els 45 anys hi ha recorreguts diferents i aquest any continuem tinguent un recorregut diferent que va cap al Veïnat de la Boca Farina i en un entorn privilegiat. I avui, a més, amb el Montseny, preciós. En aquest sentit, la regidora d'Esports de l'Ajuntament d'Arbúcies, Glòria Quadres, ha assenyalat que un dels punts forts d'aquesta prova esportiva és l'entorn on es celebra. Bé, aquesta cursa ja és una cursa que forma part de les activitats d'Arbúcies des de fa 40 anys, com abans es deia a l'inici de la cursa. És una cursa per la qual sempre s'ha apostat, que estem molt contents, i a més amb la innovació de fa un parell d'anys de la cursa més llarga, que ja entra a competició, i per tant estem molt orgullosos tant de la participació que té des de la gent d'Arbúcies com de la gent de fora, com el fet de gaudir de l'entorn, que això també aquí és un punt a favor. Aquí estem al jardí del Montseny, a la falda del Montseny, una cursa que et fa arribar fins a les agudes en el cas de la llarga o que et passa per entorns privilegiats, això no passa a tot arreu. Aquí és un dels atractius que tenim i per tant el valorem. I a més és el que també s'ha dit a l'inici de la cursa que segurament sortirà, que és que és una cursa molt nostra, una cursa que ja pungem el calendari i ningú se'n va d'Arbúcies per poder fer aquesta marxa de primavera. El primer classificat a la cursa llarga ha estat Víctor da Costa, amb un temps de 2 hores i 34 minuts, seguit de Marc Pinsac i Jordi Bes.
Pel que fa a la categoria femenina, Anna Tarsova, amb un temps de 3 hores i 3 minuts, ha aconseguit la primera posició, seguida de Paloma Lovera i April Torrent. Pel que fa a la distància de 16 quilòmetres, Arnau Aranda ha arribat primer, seguit de Lluís Aguilar i Blai Roca. A la categoria femenina, Laia Conesa ha quedat en primera posició, Merche Martín en segona i Anna Vallès ha arribat tercera. Des de l'entitat organitzadora, agraeixen la col·laboració dels comerços i empreses pel suport econòmic i material que han proporcionat per fer realitat, un any més, la cursa de muntanya Vall d'Arbúcies i la marxa de la primavera. S'apropa el Festival Lloret Negre, l'únic dedicat a la literatura policíaca a la província de Girona. Aquest any se celebrarà del 24 al 26 de maig, amb la participació de més de 60 escriptors i ponents destacats, com el psiquiatre Doctor Cabrero, el psicòleg i forense Bernat Sifón, a més de les periodistes Marta Robles i Tura Soler, entre d'altres. Segons afirma la comissària del festival, un gènere que mai passarà de moda. El gènere negre no passarà mai de moda, no passarà mai de moda perquè sempre hi ha alguna cosa que escriure, sempre hi ha alguna cosa que cridar i al final l'essència del gènere negre de com va néixer va ser precisament per fer un crit social frente a una injustícia, frente a un delicte, frente a compartir, no?, amb la societat, doncs, moltes coses que ocorreixen al dia a dia. Taules rodones i conferències entorn al gènere negre és el que es podrà gaudir durant tot el cap de setmana de manera gratuïta. Una setena edició de literatura, criminologia i ciència forense. Penso que inclús més enllà d'un festival s'està convertint, a part de ser una gran família, que des d'aquí convidem a tothom a que vingui, perquè com deia abans és completament obert i gratuït, és una experiència de vida, o sigui, és una interacció entre públic, escriptors, o sigui, durant tot un cap de setmana es viu l'energia de la cultura, l'essència del gènere negre, més enllà del que et quedi a cada lletra, a cada pàgina, a cada capítol. És vida. El 7 i 8 de setembre, el Festival de Lloret Negre oferirà premis literaris en novel·la en català i castellà, relats inèdits juvenils i per adults i poesia, a més d'activitats culturals. Al novembre, dels dies 8 al 10, el Festival de Cinema presentarà pel·lícules, curtmetratges, documentals i reconeixerà figures destacades amb els premis Dafne Lloret Negre en 12 categories. Fa cosa d'un any va néixer a Lloret per primera vegada una associació dels Amics del Teatre i avui fan la primera trobada de socis. Amb el Fem Cultura hem volgut venir fins aquí, al teatre, per veure què ens expliquen d'aquesta associació i quines sorpreses han preparat per aquesta trobada. Moltíssimes gràcies d'entrada per haver vingut avui aquí a aquesta primera trobada de socis d'Amics del Teatre, una cosa tan xula com aquesta que vam crear doncs, ara ja farà un any, no? Si no vaig errat. Presentar-vos a la Junta, que aquí la tenim quasi tota, a la Cristina, a la Montse, a la Sílvia, a la Noe, a la Raquel, a la Laia, a la Maria, a la Sandra i a l'Alícia. I ara sí que molt fort l'aplaudiment per aquesta Junta. A més, el teatre va néixer el juny de l'any passat, una miqueta doncs, amb la idea de donar una visió una mica més global de lo que és el teatre. No sols venir, veure una obra i marxar cap a casa, sinó poder compartir doncs, experiències i poder una miqueta parlar d'això i anar un pas més fent una miqueta més d'activitats, com tallers, excursions, a veure obres que no poden venir aquí i aquesta tipologia de coses. Estem assajant Maria Rosa, que és el projecte que estem fent amb l'aula d'adults. Podeu seguir veient el programa de Fem Cultura a la pàgina web de Fitel Televisión. L'entrevista.
l'Associació de Cooperació pel Desenvolupament de Bantà d'Incori és molt més que una simple organització. És un símbol de solidaritat i esperança per les comunitats necessitades del Senegal. Sense ànim de lucre ni despeses administratives, el seu objectiu és clar: donar suport integral als pobles de la província de Belingara, especialment als poblats de la comunitat rural de Càndia. El cor i l'ànima d'aquesta associació és el president Toni Ridorsa. Amb la seva passió i dedicació, ens guia en aquest viatge cap a un futur més prometedor per al Senegal. Ell és la veu que ens explica les necessitats de la comunitat i ens inspira a treballar incansablement per un món més just i equitatiu. Què és l'Associació de Cooperació pel Desenvolupament de Bantà d'Incori? Aquesta associació és un organisme que es va crear a l'any 2004, que va ser el primer viatge que vam fer un grup d'amics a Senegal. Tot va venir d'una persona que coneixem, un senegalès, dels primers immigrants que hi va haver, diria, quasi a Catalunya, fa molts anys que viu a Arbúcies, en aquests moments, i ens va dir, diu, per què no veniu un dia a Senegal i veureu d'on jo he vingut, d'on provinc, veureu les meves arrels. I bé, podeu seguir veient aquesta entrevista a la secció Entrevistes de La Selva TV. Bona nit, benvinguts a Lloret al Dia, especial eleccions, com us dèiem a l'introducció, per tal de fer anàlisis dels resultats de les eleccions catalanes en clau lloretenca. M'acompanyen aquí a la taula Albert Robert, portaveu de Tots per Lloret, bona nit. Hola, molt bona nit. Xavi Rodríguez, politòleg i sociòleg, bona nit. Bona nit. Bé, en primer lloc, com vau viure la nit electoral d'ahir? Albert, quina lectura feu dels resultats? Doncs bé, és sorprenent, no? Contents per l'augment de la participació, que sempre és algo que els polítics ens queixem, de que les participacions darrerament eren molt baixes i hi ha hagut un augment de gairebé 6 punts, però alhora amb uns resultats doncs, que no afavoreixen en cap cas la banda independentista, aquella banda doncs, que creu doncs, que ha de treballar per assolir un objectiu. I portem 10 anys intentant aquest treball i els resultats doncs, són els que són, que a més es pot veure que ha anat baixant doncs, elecció rere elecció. Xavi, comparteixes la lectura? Sí, i tant. Aviam. És evident que els resultats són un retrocés per la causa independentista, això és evident, però potser una anàlisi que es podria fer és que hi ha hagut una censura més gran per part del votant cap al procés que no pas cap a l'independentisme. Podeu seguir veient el programa de Lloret al Dia a Fitel Televisión. Espai Salut. Hola, avui des de Vital Dent us farem una petita píndola per explicar-vos les diferents ortodòncies que tenim. La més convencional i la que segurament més coneixeu és l'ortodòncia amb bràquets, d'acord? Els bràquets són uns dispositius de ceràmica o metàl·lics que s'enganxen sobre les dentetes, després va un fil ferro i això l'ortodoncista, fent uns petits dissenys, fa que les dentetes es moguin cap a la banda que s'han de col·locar de forma correcta. Però ara segurament també direu, i això queda l'ortodòncia invisible? Doncs bueno, l'ortodòncia invisible és el que està més en auge, és el més innovador des de fa uns anys. És, com podeu veure, unes plaques transparents, d'acord? Que permeten simplement això, que les dentetes es moguin i porten uns gafets a les dentetes perquè això és el que ens farà que la denteta vagi cap a una banda o de l'altra. És millor una que l'altra? No. Simplement cada persona necessita un tipus d'ortodòncia en funció dels moviments de l'edat i dels seus requisits estètics. Algú que es dediqui al món doncs, de la televisió o simplement que tingui algun requeriment molt estètic de la seva feina o simplement que sigui molt, molt presumit, doncs sempre segurament es decantarà per aquest tipus d'ortodòncia, d'acord? És com ja us he dit, ortodòncia invisible, molt fàcil de col·locar i de més, en comparació de l'ortodòncia de bràquets. Espero que us hagi tret algun dubte. Estrenes.
Què tal? Temps per recomanacions de cinema, de pel·lícules. Aquesta setmana hi ha 10 novetats. Us en proposem 3. Dues pel·lícules espanyoles i una francesa. Acció, música, comèdia i una mica de drama. Comencem amb la pel·lícula d'acció. Ve de França, es diu Tres dies a Màximo. És el temps que té aquest grup de polis per recuperar a l'àvia del cap d'aquests quatre. Potser els recordareu perquè ja hi ha una primera que es deia Tres dies. Ara han d'alliberar a l'àvia. Si no paguen, els delinqüents diu que la eliminaran. Ve de França. I dues pel·lícules espanyoles. En to de comèdia musical, Disco Ibiza Locomia. Poques coses a dir d'aquest grup on els Banus eren un dels seus elements a la coreografia. Bona música i Quique Maillo a la direcció d'aquest grup que el tornem a recuperar amb la seva música i aquesta història. I per acabar, una pel·lícula en Belén Rueda, Caída Libre. Una entrenadora d'un equip de gimnàstica rítmica, una noia que vol arribar a les quotes més altes, però de fons hi ha un petit problema, o gros problema, que té l'entrenadora, la Belén Rueda, a casa amb el seu home, amb una tercera persona. Problemes personals que afectaran a la seva vida com a entrenadora i fins i tot a la jove atleta. Aquestes són les novetats més destacades per aquesta setmana. Aneu al cine i passeu-ho bé. Cada dia està millor. Estamos a les puertas de un mundial. Ganar es lo único que importa. Si ganas, te quedas. Si pierdes, te vas. Estoy harta de que te vayas. Pero no me canso de que regreses. Ahora no. ¿Tienes algo que contarme? Octavio, que si tienes algo que contarme. Yo sé que hay algo dentro de ti. Lo sé. Puedes sacarlo tú con delicadeza o puedes sacarlo yo a martillazos. Pero tienes que sacarlo. Orden, rigor, disciplina dentro y fuera del tapiz. No aguantas la presión y tienes miedo. Seamos sinceros, lo de esta chica no va a durar siempre. ¡Mírame! No has entendido nada. No me digas cómo tengo que hacer mi trabajo. Yo no te estoy diciendo cómo tienes que hacer tu trabajo. ¡No! Las tienes que exigir. ¡No pares! Pero... ¡No pares! No a cualquier precio. ¡Más! ¡Más! El restaurant de Meny de Vidreres patrocina el temps. La primavera continua el seu curs i hem tingut uns dies que han anat consolidant plenament aquesta estació amb una variabilitat ben típica, amb inestabilitat, i és que les temperatures han baixat una mica aquests dies i les màximes han passat dels 24 fins als 21 graus. I les mínimes no han estat quietes tampoc, han pujat dels 9 fins als 11 graus. Ha estat una setmana relativament tranquil·la amb alguns episodis de precipitació irregulars que ens han deixat uns 11 litres per metre quadrat. I aquesta setmana serà molt similar, però només amb intervals de núvols prims que aniran guanyant força venint des del nord i de l'oest, però a mesura que avancin les hores s'aniran imposant les clarianes i el sol, però així doncs no tindrem precipitacions, aquests núvols serien només inofensius i tindrem moltes més estones de sol ben viu. Potser podem tenir alguns núvols més importants a les tardes, però deixaríem pluja lluny de casa més cap al Pirineu, aquí de moment calma. Dissabte doncs serà una jornada típica de primavera amb intervals de núvols prims, però també moltes estones de sol molt agradables. Les temperatures seran més altes que dies enrere, arribant fins als 23 graus les màximes i les mínimes es quedarien al voltant dels 9 graus. Diumenge, però, ja no farà tant de sol. Les màximes es mantindran cap als 23 graus, les mínimes pujarien un xic fins als 10 graus, en quedar el cel una mica més cobert. Serà, en definitiva, un cap de setmana tranquil, amb certa variabilitat de primavera. La mar estarà molt calmada aquests dies, amb onades que no superarien els 50 centímetres d'alçada. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 17 graus. El vent tindrà component de sud-est amb més intensitat a la costa, amb cops de vent de 20-30 km per hora. La setmana vinent també serà força estable, amb temperatures molt suaus que arribaran fins als 23-24 graus de màxima. Les mínimes es quedaran cap als 11-12 graus i només tindrem alguns intervals de núvols prims sense precipitacions importants. I avui us deixarem aquesta fantàstica fotografia que ens envia en Jaume Mos amb aquest bitxac comú. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un genial cap de setmana. Salut!